A partir d'avui, el vaixell Ramon Llull connecta directament la Menor de les Pitiüses amb Mallorca. Ho fa 3 voltes a la setmana. Els primers passatgers consideren més ràpida i còmoda aquesta manera de viatjar. Nos viene de fábula, podemos traer el coche. Muy cómodo, es más rápido que el avión, porque entre el taxi, el ferry, otro taxi, así es más, mucho más cómodo. Ahorrar mucho tiempo. Y el trayecto hasta Ibiza, antes tenías que salir, coger el ferry, entonces es mucho más fácil así. Per tal de recordar als visitants les mesures de seguretat per prevenir la Covid-19, el Consell Insular ha llançat la campanya Protegeix Formentera per tu i per tothom. L'ús obligatori de mascareta si no es pot mantenir la distància d'1,5 metres, la higiene freqüent de mans i els grups d'un màxim de 25 persones. A més, s'han instal·lat 10 antenes a diferents punts de l'illa que a través del senyal del telèfon mòbil permetran estudiar el comportament dels visitants i així actuar davant les aglomeracions. Podrem saber quines són les platges amb més afluència per poder animar i recomanar a les persones que es moguin cap a altres indrets, a més de poder enviar als cossos de seguretat. A més d'aquesta eina, es demana la col·laboració dels diferents negocis i la pròpia responsabilitat ciutadana.